Són les 7 i els donem la benvinguda a la radiotelevisió pública de la Comunitat Valenciana. La informació de la Comunitat Valenciana i del món en els matins d'A.Mèdia amb Xavier Borràs. De seguida anem amb el repàs de tota l'actualitat, però com molts de vostès ja saben, avui, com els xiquets i les xiquetes que tornen a l'escola o a l'institut, estem d'estrena. Primer dia de la nova programació d'A.Punt, que a poc aniran coneixent i descobrint, tant en els espais informatius d'A.Punt com en la part de programes, amb un enorme esforç per part d'esta casa per a mantenir la televisió i la ràdio en rigorós directe, com se sol dir, durant pràcticament 17 hores del dia. Personalment, haig d'admitir que també estic davant del meu primer dia, amb una mica de nervis, vaig a ser jo qui els acompanyarà en l'inici de la jornada, davant de la càmera i el micròfon de la televisió i la ràdio públiques. Seré jo qui posi la cara i la veu, però el treball pertany a un valuosíssim equip de periodistes i professionals tècnics de producció, so i realització, a més de tots els col·laboradors que també formen part de la família de les notícies del matí, que ens ajuden cada dia a analitzar l'actualitat. D'entrada, els agraïsc a tots vostès enormement la confiança que han depositat en este programa en els últims anys, amb importants pujades d'audiència aconseguides pels companys que han posat ací davant del micròfon. El meu reconeixement i estima a companys com Òscar Martínez, editor i presentador del programa dels últims anys, junt amb Josep Rodríguez o Vanessa Gregori. I especialment vull agrair a Vanessa Sánchez i el Pídia Beiber, que han pilotat magníficament el programa durant tot l'estiu. En el cas del Pídia, fins divendres passat. Gràcies, el Pídia. I acabe amb un desig. Espero que siguem personalment mereixedors del testimoni que hem rebut i que agafem amb il·lusió, ganes i una ambició per créixer la família d'espectadors i oients de les notícies del matí amb una manera de contar les coses que passen que jo els assegure serà honesta, professionalment contrastada i compromesa amb els valors que vostès, que ens veuen des d'Alacant, Castelló o València, exigeixen als seus mitjans públics, els que paguen amb els seus impostos. Volem ser la seva referència informativa cada matí. La més pròxima, la que els informa del que passa al seu poble o a la seva ciutat. I els assegure que treballarem de valent per a ser-ho i per a portar-los així els protagonistes més rellevants de la vida política, econòmica i social de la Comunitat Valenciana. I ho farem amb pluralitat i equilibri, donant també la veu als col·lectius que de vegades no la tenen. Amb tots estos desitjos i l'ambició de fer un bon periodisme, així comencen les notícies del matí. Les notícies del matí, amb Xavier Borràs. I avui un clàssic dia de molts nervis per a milers de xiquets i xiquetes que tornen avui a l'escola. Me tocará levantarme a las 7 de la mañana y va a costar. Nos dicen que es el curso más difícil, vamos a comprobarlo. Sí, ya tengo el estuche y la mochila preparada. Todos los libros, los lápices, los borras, los rotus, todo. La mochila con los libros que me han dado, he puesto todos los libros encima de mi cama. También te tengo puesta ya la mochila, solo toca esperar a mañana. Este curs és el primer en què s'aplicarà la nova llei educativa aprovada per Partit Popular i Vox. Al llarg del matí anirem a punts en directe de València i Alacant, on el president de la Generalitat i el conseller d'Educació, José Antonio Rovira, tenen previst inaugurar el curs en el Centre d'Educació Infantil Trazos i Rayajos a Sant Vicent del Raspeig, a l'Alacantí. I és la notícia política de les últimes hores. El líder opositor veneçolà, Edmundo González Urrutia, va arribar ahir de vesprada a Espanya després que el govern espanyol li garantira l'asil polític davant la persecució que patia al seu país per part del règim de Nicolás Maduro. En un àudio difós pel seu partit, la Plataforma Unitària Democràtica confirma la seva arribada i denuncia pressions i amenaces en l'eixida del país. L'oratge en les notícies del matí. I en este moment ampliem les previsions de l'oratge. Adrià Revert, molt bon dia de nou.
Bon dia. Comencem dilluns amb un horatge totalment estable. De fet, en aquests moments tenim el cel pràcticament ras en tota la comunitat valenciana i les temperatures han baixat un poquet respecte a ahir. De fet, ara mateix tenim a les comarques litorals entre 20 i 25 graus i a les comarques de l'interior, com és habitual, tenim un ambient més fresquet, entre els 10 i els 18 en general i puntualment un poc més baixes a les zones més fredes. També destaquem el vent de mestral, que està bufant amb ratxes moderades o puntualment fortes en punts del Maestrat. Ratxes per damunt dels 50, 60 o 70 km per hora en alguns punts i això incrementa la sensació de frescor en aquestes comarques. I comencem el nostre temps d'esports parlant de la contundent victòria d'Espanya contra Suïssa en la Lliga de les Nacions. Isabel Adam, molt bon dia de nou. Bon dia. Espanya posa la directa de cara a tornar a revalidar el títol i es va imposar a Suïssa. Primera victòria de la fase de grups va ser per un contundent 4-1. Molt pront van inaugurar els espanyols el marcador en el minut 3 de partit. En el segon tant va arribar en el 13, obra de Fabián Árabe. L'expulsió de Lenormand en el minut 20 va fer que els de la Fuente jugàrem en 10. Que a les 9 comencen les classes i també que a aquesta hora reba este centre la visita del president Carlos Mazón, com diu. Dèieu, este curs arranca amb poc més de 800.000 alumnes, són 2.500 més que l'any anterior, entre batxillerat, formació professional, secundària, primària i infantil. N'hi ha més alumnat que l'any passat i ja vora al voltant de 82.000 professors i professores. Enguany són 533 més que l'any anterior, segons Conselleria, amb unes ràtios per aula.